Un emprenedor necessita creure en els seus somnis i arriscar-se i intentar convertir-los en realitat. Per tant, prendre riscos, en primer lloc. Això de muntar una empresa és com un joc on tu tens una idea, l'has d'anar convertint en realitat, li has de posar molta passió, moltes ganes i has d'anar salvant etapes fins que es converteixi en quelcom del que puguis viure tu i que inclús, si pot ser, donis lloc de treball i riquesa pels altres. Està molt lluny del Silicon Valley, està a l'altra punta del món, però bueno, és qüestió d'anar-hi. La majoria de coses les tenim i les tindrem a la ciutat de Girona, però el pont tecnològic és una gran oportunitat per a la nostra ciutat. I si no surt bé, almenys haver experimentat el que suposa el Silicon Valley i tornar aquí amb una visió molt més àmplia de molts aspectes. A mi el que més m'ha cridat l'atenció a la cultura de Silicon Valley, de la cultura americana, és el tema de com es valoren els fracassos i de com aquí ens n'amaguem. I he trobat molt curiós el comentari que ha fet de que fins i tot els fracassos s'introdueixin en els currículums. Falta cultura emprenedora, perquè la gent amb talent i amb idees i amb energia no vulgui anar a treballar per una tercera empresa, sinó vulgui emprendre el seu propi negoci. Penso que aquí tenim molta creativitat i molt per fer i, per tant, el que ens falta és fer aquest pas cultural. Crec que falten idees al Silicon Valley. Crec molt en la fórmula de combinar idees catalanes, creativitat catalana, amb tecnologia i maquinària de negoci americana. El quid de la qüestió és que tenir una idea que siguis capaç de convertir en diners, perquè això és el que vol l'inversor privat, és vol tothom que t'hagi de recolzar. Avui hem parlat molt del Silicon Valley i Girona té molts dels components del Silicon Valley, en termes de qualitat de vida, en termes d'universitat, en temes de talent, hi ha gent extraordinària i gent molt creativa, i fins i tot hi ha diners, i hi ha gent que podria invertir en emprenedors. Per què no generar una espècie de Silicon Valley a la gironina?